Gràcies, senyor president. Bé, agrair als nostres majors que de nou, una vegada més i massivament a tota Espanya hagin eixit a defensar les pensions d'avui, de demà i de passademà. La moción del Partido Popular no refleja la realidad. Ustedes se dedican a poner el miedo a la gente. Hablaba antes de generar desconfianza e incertidumbre. Son ustedes los que la generan. Trabajan continuamente para los bancos, de nuevo. Y es mentira su mantra de que el modelo es insostenible. Tienen ustedes ningún tipo de reparo para destinar 10.000 millones de todos los españoles para comprar más armamento. 2.000 millones para rescatar autopista, 8 millones para la Casa Real, 1.500 millones para el Castor, para pagarle a su amigo Florentino. La Iglesia Católica recibe más de 11.000 millones de euros de los presupuestos generales del Estado al año. Únicamente el Gobierno autonómico del Partido Popular en el País Valencià ha acumulado 1.538 millones de sobrecostes en grandes proyectos inútiles todos ellos, tanto los proyectos como los gobernantes. 63.000 millones para rescatar bancos, la mayoría sin retornar y nos lo van a pedir. Los expertos cifran en 90.000 millones de euros al año lo que le cuesta a los españoles la corrupción, únicamente contando los casos del Partido Popular y del Partido Socialista, desde la Gürtel hasta los ERES de Andalucía. Eso se traslada a 500 euros al año que han de pagar de su bolsillo cada uno de los españoles, mucho más del euro al día de ahorrarse el café que está vendiendo estos días. No es que no haya dinero, es que ha robado por encima de nuestras posibilitats. Com poden mirar vostès als pensionistes que amb les seues miserables pensions, després d'una vida treballant i alçant aquest país, han de mantindre els seus fills i els seus nets? I volen que damunt es aplaudisquen a vostès perquè han pujat uns cèntims la pensió este any, molt inferior al que és l'IPC. Com volen o poden vostès mirar a la cara als joves que no han trobat treball digne ni salari digne després de matar-se estudiant, que no podran cotitzar la seva vida per a tindre una pensió digna en el futur? El com sí que ho sabem, perquè no tenen vergonya ni la coneixen. Han buidat la caixa de les pensions vostès, perquè generen treball en precari, perquè generen treballadors pobres, que és que ja no és que no puguen arribar a final de mes, és que no poden ni començar el seu mes, perquè els joves d'Espanya, a pesar d'estar tan ben formats, no tindran en la seva vida un treball digne. Gràcies tot això a vostès. El fons de reserva de la Seguretat Social s'ha vist reduït un 90% gràcies a la seva gestió. Han passat de quasi 67.000 milions d'euros en 2011 a poc més de 8.000 en desembre del 2017. Les pujades de les quals vostès volen vendre com una gran fita és un insult, són simplement cèntims, res més. Nosaltres proposem mesures, a banda de la més efectiva seria desplaçar-los a vostès del govern, serien mesures com eliminar el copagament, completar les quanties de les pensions no contributives fins al salari mínim interprofessional, revisar la gestió del Fons de Reserva de Seguretat Social, dotar d'incentius tributaris i impositius als pensionistes jubilats amb rendes més baixes, equiparar la pensió mínima per a persones amb discapacitat reconeguda amb un grau del 65%, elevar la quantia de les pensions de viudetat fins al 70% de la base reguladora, implementar un pla de generació d'ocupació estable per a les dones treballadores basat en la igualtat social, dignificar les pensions equiparant-les a la mitjana de la Unió Europea, equiparar la pensió d'orfandat al salari mínim interprofessional, homologació del matrimoni amb parella de fet per a que tingui el mateix dret a una pensió de viudetat, garantir l'augment anual de les pensions com a mínim amb l'IPC, eliminar el copagament, no promoure des de l'administració pública la contractació de plans de pensions, és a dir, tot el contrari del que vostès estan fent. I és que, òbviament, l'interès que tenen per aquest tipus de mesures és nul, és poca gent que està seguint aquest debat i dels pocs que estan presents la majoria tampoc estan fent cas. Vostès votaran autocomplaença, com que la seva moció genèrica, que no aporta res, és la millor mesura, mentre al carrer els nostres pensionistes estan donant de nou una mostra de dignitat que malauradament no tenen les seves polítiques. Per tant, nosaltres mostrar de nou el nostre suport a les mobilitzacions i pensar que l'única solució per a garantir unes pensions dignes en aquest país és que vostès se'n vagin quan abans d'aquest govern. I en això anem a treballar. Gràcies. Òbviament, els ciutadans no poden estar tranquils i ni ho estan tranquils i ho estan demostrant contínuament eixint al carrer. Vaig a ficar-li exemples de conforme sí que se pot canviar la política. El País Valencià sap perfectament que és la comunitat pitjor finançada de l'Estat
I una de les primeres mesures que va prendre el govern de la Generalitat va ser assumir el copagament dels pensionistes conjuntament amb l'aprovació de la renda valenciana d'inclusió social. Dins d'aquesta renda es troba la renda complementària d'ingressos per prestacions que té com a objectiu millorar la qualitat de vida dels nostres majors. Entre 2019 i 2020, aquesta renda tindrà prop de 30.000 potencials beneficiaris amb una mitjana de 427 euros al mes de pensió. Pensió que gràcies a aquesta mesura de la Conselleria d'Igualtat es veurà incrementada en 123 euros de mitjana amb una inversió de 26 milions d'euros solament en renda complementària d'ingressos i prestacions. I això ho fem a pesar de que s'estan ofegant econòmicament. I saben com ho fem? Doncs molt fàcil. Primerament, perquè el nostre govern ha posat a les persones en el centre de tot. I segon, perquè s'ha deixat de robar. Simplement faig amb vostès el mateix.